1, 2, 3, 4, 7, 8, 79, 80, 221, 222, 223, 312, 323, 422, 456 nens i nenes a bord. Hi ha guerres grans i guerres petites. 456 nens i nenes a bord. Perquè hi ha els grans i els petits també hi són. I les maletes dels grans creixen. 456 nens i nenes a bord. Les dels petits minven. Talment com la lluna que mirem des de la nit del vaixell. El mar és un indret que no s'acaba mai. A vegades cantem. N'hi ha un que comença i els altres el seguim. Les cançons broten com les flors. El mar les pot recordar, les històries de tots els vaixells?